El republicà Joan Galiano visitava aquest dilluns BOTV amb un somriure d'orella a orella. La seva formació ha estat la més votada en aquestes eleccions a Bigues i Riells. Creuen que l'electorat els ha premiat la coherència. Nosaltres hem marcat una línia, quan van acabar les eleccions del 2011 van decidir començar a treballar per intentar guanyar les del 2015, hem mantingut aquesta línia, hem sigut coherents, hem donat recolzament a tot allò que ha beneficiat el municipi i ens hem plantat en tot allò que hem cregut que no era necessari. A partir d'aquí la gent ho ha valorat i ens ha donat la victòria. Així celebrava Esquerra la seva primera victòria al municipi, una victòria ajustada amb 4 regidors, els mateixos que Convergència i Unió, que té 180 vots menys. Les eleccions a Bigues i Riells han deixat un escenari sense majories absolutes que farà imprescindibles alguns acords. Galiano diu que parlaran amb totes les forces, però insisteix que no els fa cap por governar en minoria. Sempre hi ha partits d'esquerra que en un moment donat podem tindre similituds de programes, fins i tot algun punt d'acord, però sí que és veritat que també hi ha una importància a nivell de país que també ens fan moltes sinergies amb altres formacions. És aviat. Que en aquest cas Esquerra és qui la ciutadania li ha donat l'encàrrec de governar aquest poble i amb això treballarem a partir de demà, evidentment. Els 4 regidors d'Esquerra i els 4 de Convergència se n'hi sumen 2 del PSC, que n'ha perdut un respecte fa 4 anys. Bigues i Riells, si poden, del Cercle Podemos, debuten força amb 2 regidors i el Partit Popular es manté amb 1. Iniciativa perd l'únic regidor que tenia. El candidat socialista atribueix aquesta divisió de partits a la irrupció de la nova formació d'esquerres. Jo crec que el que ha volgut la ciutadania de Bigues i Riells novament és un govern de coalició. No vol un govern de majories, vol un govern de coalició i jo crec que hem de treballar els partits per aconseguir que sigui viable aquest govern. El PSC estén la mà als 2 partits majoritaris per tal de garantir un govern estable. Esperen, però, que siguin els partits més votats qui encetin la ronda de converses. Les properes 2 setmanes, doncs, seran claus per definir el futur govern de Bigues i Riells.